Bon dia. Bueno, suposo que estareu molt emocionats perquè la pel·lícula ho és. I abans de passar les preguntes al públic, jo us volia fer un comentari perquè sé que ha sigut una sorpresa l'èxit d'aquest documental, no? Jo crec que a l'inici, com moltes vegades passa, bueno, comença discretament, però ha anat pujant, i això era una cosa que us ha sorprès també a vosaltres. Sí, realment ens ha sorprès molt. Bé, quan comences una aventura d'aquest tipus, que vam començar a l'estiu del 2019, no saps ben bé cap on et portarà, no? I més a l'estiu del 2019, que sí, després va haver-hi la pandèmia. El març del 20, clar. Sí, però el Maiol i jo ja havíem treballat molt en l'audiovisual i aquesta història és una història molt, jo crec que és molt personal i tampoc no sabíem ben bé com aniria, quin trajecte tindria. Llavors ens ha sorprès molt el cinema, perquè ara està al cinema a Girona cada setmana, un dia es fa una sessió i va venint la gent i ens agrada moltíssim perquè sempre que podem hi anem, no sempre podem, i llavors tenir el retorn del públic és molt emocionant i molt nou per nosaltres, que hem fet molta tele però així en el cinema no. Sí, sí, de fet el cinema és un espai perfecte per poder veure documentals que a més tenen un ritme més pausat o que vas entrant mica en mica. Quan estàs en una sala fosca i saps que estaràs en allà dues hores sense distraccions, doncs clar, és fantàstic. Llavors estem supercontents de poder estar en sales de cinema. I vam començar aquest recorregut primer per festivals una miqueta, després vam provar en sales i vam veure que funcionava, que funcionava molt bé el boca a orella i que començava a venir molta gent a veure'ns, llavors a veure el documental, és fantàstic. Normalment, bueno, pot ser que abans passis per televisió, pot ser que vagis a plataformes, nosaltres en aquest procés encara no l'hem fet, estem en aquest punt, no? De veure si anirem a alguna televisió o plataforma i així. Però el cinema, jo repeteixo, que és el lloc ideal per veure documentals. Bé, volíem passar al públic, si tenia alguna pregunta en concret, si algú volia participar-hi. Des d'aquí no ho veig gaire, però suposo que si hi ha alguna mà ens n'enterarem. Mentrestant, també volia preguntar pel títol, no? Perquè aquí hi ha metàfora, vull dir que és Bailando con la locura. I moltes vegades, i sobretot els últims anys, tampoc ens atrevim tant a dir això, no? Jo pateixo, no?, de bogeria, i és un títol que també vau escollir, va ser fàcil? El títol li vaig comentar al Maiol des del principi, perquè... Bueno, perquè en els darrers anys hi ha hagut molta moguda amb aquest tema, sí. De ser, de fet, hi ha l'orgull boig, no? I llavors sé molt bé per gent que he anat entrevistant al llarg dels anys que hi ha gent que no li importa i que reivindica aquesta paraula i s'hi sent còmoda, i hi ha gent que no. I llavors, bueno, hi havia com aquesta part que creiem que a més les ballarines hi havien expressat molt bé. Volem buscar on és el límit entre la normalitat i la bogeria, i llavors va ser com de seguida, doncs serà ballar la bogeria, no? Sí, sí, el càsting, ja sé que no hi ha càsting, però el càsting és estupendo. Hi ha alguna pregunta del públic? Bon dia, el senyor Toni tenia una pregunta? Molt bé. És que en aquest cas el conec personalment i estava aquí presentant i ha sigut fàcil poder-li dir pel nom. Bon dia, enhorabona. Volia saber exactament com havia anat el procés de treball també, si la selecció havíeu conegut, entenc que les ballarines prèviament, abans que les tres noies, si les tres noies les van triar elles, i també com veu afrontar la incertesa de saber com aniria el procés de rodatge, per tant, si passaria o no el que finalment passa amb l'Edzier, que hi ha un nou ingrés, i que per tant part de del procés de feina es podia estroncar o créixer, no? I després també posar en valor també l'espectacle que construeixen elles, que no sé si s'ha pogut veure més vegades a més llocs, perquè trobo que és titànic el que es veu com a procés de treball, pel final, però una cosa que moltes vegades tenim en poca consideració, que són els espectacles de carrer, no? I per tant trobo molt meritori també per part d'elles i per part vostra haver fet l'aposta per un projecte final, diguem-ne, que no tenia l'èpica d'un gran teatre ni un gran festival, no? Moltes vegades aquests processos de seguiment
en un documental es fa perquè al final és una cosa molt gloriosa, molt èpica, i aquí hi havia una cosa que és dimensionalment petita, que pot ser un espectacle de carrer, un festival, no? Res més. Bueno, com es coneixen les noies? Bueno, la primera part de la pregunta, a veure, les ballarines es posen en compte, em truquen, perquè jo havia fet un altre documental de salut mental que havia anat al Sense Ficció i volien documentació. Llavors, a partir d'aquí, doncs, jo els hi vaig dir, perquè no coneixeu a noies amb un diagnòstic i així el vostre procés de creació serà molt més real. Llavors, tot el procés aquest les vam ajudar a buscar persones. Elles deien quin tipus de perfil de persona els agradaria que fossin artistes o que tinguessin a veure, que tinguessin una sensibilitat. Llavors, com que jo portava molt temps en aquest món, doncs sí que hi ha una mica de càsting, en el sentit de que coneixia moltes associacions, havia entrevistat a la Maria ja una altra vegada, la Maria és la dibuixant, la il·lustradora, l'Alba també la coneixia, i la Itziar va ser a través d'una associació. I després teníem l'interrogant, aquest que dius, quan ens vam tirar una miqueta a gravar, que va ser amb una primera beca de la Fundació Víctor Grífols i Lucas, no sabíem si realment hi hauria una transformació, no, Maiol? Quan vam començar, no sabíem si realment les noies amb experiència d'un diagnòstic psiquiàtric realment els hi aportarien molt i realment es produiria el que es va produir, no? Potser segueix tu. Sí. Clar, comença la història, la Marta em proposa aquesta aventura, llavors sí que prenem unes decisions de dir, bueno, ens aventurem. Jo confiava bastant perquè sabia que la Marta tenia molta experiència en temes de salut mental. Llavors això a mi personalment ja em donava certa tranquil·litat. Però sí que no sabíem com aniria l'aventura, no? Vam tenir l'avantatge de que estàvem en una casa on convivíem tots. Llavors sí que ens vam poder apropar, vam poder parlar molt, vam poder iniciar una relació que després ajudava molt en el rodatge, no? I això ens va ajudar bastant. Llavors, hi havia molta intensitat. El que ens passava és que hi havia un procés creatiu per una banda, hi havia el procés de fer el documental, que tampoc podia ser gaire invasiu perquè estaven en aquest procés i estaven molt concentrades fent el procés de creació. I per altra banda, no sabíem com aniria la relació entre elles, no? Llavors, de cop i volta sorgeix la química, la màgia, no? Veiem que elles també comencen a teixir una relació molt, molt propera i molt amigable i que ens permeten això, estar amb elles, perquè ja ho estàvem mentre dinàvem, mentre dormíem, llavors sí que ens passàvem el dia junts. I jo el que recordo és aquesta sensació d'intensitat per una banda, però alhora entre tots vam crear com un espai que ens sentíem tots a gust i que el procés creatiu podia funcionar bé, el procés de rodatge sí que es va anar adaptant una mica tot això, no? Vam veure que necessitàvem una càmera molt lleugera, molt, molt propera, sense grans artilugis, i després, a mesura del que poguéssim, anar a buscar l'estètica, anar a buscar la bellesa, però sí que era molt prioritari aquesta sinceritat i aquesta càmera invisible que es ficava dins del grup i que podíem anar agafant cosetes. Una mica era això, el procés. Sí que va patir aquesta transformació, no? De tenir una idea inicial, de no saber ben bé com funcionarien les sinergies i anar-nos adaptant una miqueta. Vull dir que... I després també hi va haver el tema de la Itziar, que realment, o sigui, anàvem a gravar la Itziar, te'n recordes? Anàvem a fer una seqüència en la qual el que nosaltres volíem era mostrar com la Itziar fa teatre amb un grup de teatre. I llavors ens va avisar que l'havien ingressat. Llavors vam haver de fer un gir en el guió que després vam veure que realment era més real perquè les persones amb problemes de salut mental a vegades pues, ingressen. No? Llavors això però va ser també una cosa que va venir i vam intentar adaptar el guió. I el que deies de la peça de dansa, J.O., és una peça de dansa preciosa que dura 20 minuts, que aquí evidentment només surt un trosset molt petit i va ser la primera representació que vam fer al carrer, a Renteria, però que ara torna a fer bolos. I també, o sigui, després de la pandèmia, amb la pandèmia es va parar, però ara tornen a fer bolos. En van fer una a Girona, a la Mercè, que va ser preciós, el mes de gener,
quan vam estrenar el documental, i perquè elles van estar esperant molt temps a que nosaltres estrenéssim també, però clar, a vegades tot va més lent del que tots volem, i ara elles ho estan reprenent i és preciós. De fet, em sembla que és el 27 de juny que actuaran a Figueres, després segurament a primers de juny igual venen a l'altre festival, a Barcelona, o sigui que hi haurà oportunitat de veure-les i de veritat que és molt xulo. A més, es veu, clar, aquí només es veuen res, 3 minuts, i hi ha molta transformació, és molt bonic. Ho hem de deixar aquí. Clar. Moltes gràcies a tots dos per molts anys i llarga vida al Bailando con la Locura. Moltes gràcies. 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 Mana? Sí, ens avises, però si voleu pujar, si us plau, Susana Pérez i Àngels Margarit. Bon dia a les dues. Bon dia. Bueno, mentre ens hem d'esperar, podem felicitar els Joseps. Avui és Sant Josep.